el dia gran de les festes fundacionals, de les festes de la Madalena. I nosaltres comencem un dia més este programa especial en un esforç conjunt de Canal 9 i de Ràdio 9 per acostar-nos la festa de la Madalena amb la música de la colla de tabaleters i dolçainers Xalos. Hola Clara, hola Vic. Com han vist, quina música de festa. Avui és dia gran, dia de la Madalena. Madalena Vítol, el remat de les festes de la Madalena. Recordar-vos que este programa, que està fent la ràdio i la televisió pública dels valencians, tindrà continuïtat en les festes de Sant Josep, des del dia 15 divendres fins al dia de Sant Josep, el dia 19. Clar que sí, per a viure la festa, per a viure els protagonistes, com no, com d'ací, apenas en mitja horeta, serà el pirotècnic que va disparar així la plaça del primer molí de Castelló, en el que està Paco Nadal. Paco, com estem, mestre? Hola, què tal? Molt bon dia. Fenomenal, escoltant el dolçaina i el tabal, escoltant a la banda de música esta de Polònia, acompanyats de música per tots els costats, i ara falta que ens acompanyi de música, i aquesta música pirotècnica que prepara avui la pirotècnia al portuguès, així a Castelló, per a tancar definitivament ja la setmana festera i per supost també totes les mascletats de concurs que ha tingut lloc en Castelló estos dies. Don José López, el portugués, me acompaña, el mestre. ¿Qué pasa, jefe? A sus órdenes siempre. Un any més, així, Castelló, pues, solem vindre tots els anys i pues, volem marcar la pausa. Contamos una miqueta, Pepe, quina maqueta has preparat avui? Pues jo no la sé molt bé perquè la preparat el meu fill. Però tu ja tenies pensadeta també, per supost. Que n'hi ha una cosa nova d'este any. Tots els trons cauen en color. I el bombardeu i tot. Tots els trons cauen en color, tots? Tots. I el terremoto tot en color. O sigui que tot el que la maqueta en definitiva, des de l'inici fins a la fi, cada tro acaba en color. Això és cosa vostra, sols, jo no ho he vist encara, eh? És cosa vostra només. És nou. Pues tu com te trobes? Me trobo millor, però no puc a la cama. Em vaig coixint i... Vas bé. Molt bé, valent saludar-te, que el jefe tenía que vindre y no podía faltar la convocatoria del programa especial de Canal 9 hacia Castelló. Me alegra molt saludar-te, Pepe. Molt bé, gràcies. Un abraç ben fort.